Fa 15 anys que la protectora d'Arca es fa càrrec de la gossera de Tortosa i mai com ara, diuen, havien hagut de fer front a una situació tan complicada. Les instal·lacions de què disposen en uns terrenys municipals als afores de la ciutat estan dissenyades per acollir uns 180 exemplars. Actualment en tenen més de 300. El problema de l'alimentació, medicines i neteja també s'hi afegeix al de la manca d'espai. Les gàbies on només hi hauria d'haver 10 animals n'han d'acollir gairebé el doble. Fins i tot els passadissos o la cuina del centre s'ha transformat en habitat per als gossos. També és un problema social, és que tots els 300 gossos que hi ha aquí dins, si no estiguessin aquí, estarien, molts potser no, estarien morts, atropellats o com sigui, però molts estarien pels carreres, per les carreteres, pels, provocant accidents, pels carrers de Tortosa, que la ciutat estaria bruta. Vull dir que també la gent ens hem de mentalitzar una mica en això, és un problema realment social. Els responsables de la protectora lamenten la poca conscienciació dels propietaris dels gossos que no els abandonen quan els fan nosa. Des de la protectora reclamen més control a les autoritats, ja que, segons indiquen, el nombre de gossos que porten el xip obligatori no arriba a un 2%.